la possibilitat d'estar avui aquí. Només un matís en relació al que deia la Marta, que és, jo vaig ser soci fundador de IALE, però el 2003, quan vaig entrar a l'administració, per qüestions que no se li escapen a ningú, vaig sortir de l'empresa i vaig sortir d'en Pere el Capital per poder dedicar-me o per poder desenvolupar la meva activitat a l'administració des del 2003 al Departament de Salut fins al 2009. Reitero l'agraïment i afegir també que, independentment del que digui el currículum i de que a vegades em presenten com a expert, a mi sempre m'agrada presentar-me més que com a expert en l'accepció en castellà o en català d'expert, en l'accepció portuguesa d'expert. En portuguès un expert és un tio espavilat, més que no algú que té un ampli domini o un ampli coneixement d'un àmbit concret. Per tant, l'excepció portuguesa la trobo molt més interessant, si més no en el meu cas, que l'excepció catalana o en castellà. Quan ens plantejàvem la sessió d'avui, d'alguna manera ens plantejàvem tractar de respondre tres, quatre preguntes claus. No? En primer lloc, quan parlem d'intel·ligència competitiva, de què estem parlant? Estem parlant d'activitats de captura d'informació, estem parlant d'activitats de tractament d'informació, d'anàlisi d'informació, de quin tipus d'informació estem parlant? Estem parlant d'informació pública, estem parlant d'informació que ha emès algú, ho parlàvem fa un moment, sense tenir coneixement de que està emetent una informació i que pot ser utilitzada per tercers sense el seu coneixement, tot i que ell hagi estat qui hagi lliurat aquesta informació. Estem parlant d'informació semitancada, informació absolutament tancada. Totes aquestes tècniques d'anàlisi, captura, tractament de la informació es poden aplicar de forma efectiva al sector públic? Té sentit que el sector públic utilitzi aquestes tècniques, aquestes metodologies? I en cas que tractem d'aplicar-les, es fa de forma idèntica com s'està aplicant, treballant, utilitzant en les empreses privades? I quines són les principals diferències? D'entrada, tota la meva presentació sempre la faré considerant dos principis. Un, quan jo parli d'organització em referiré a qualsevol tipus d'organització. No cal pensar en una empresa industrial, en una empresa de servei, podem pensar en una administració local, podem pensar en el govern, podem pensar en el govern de l'Estat, podem pensar en una entitat sense ànim de lucre, una entitat no governamental, qualsevol tipus d'organització. El que jo plantejaré és d'aplicació a qualsevol tipus d'organització i en anirem veient exemples. Per tant, siguem absolutament generosos a l'hora d'entendre el concepte d'organització quan jo parli de les mateixes. Segon, jo sempre parlaré o utilitzaré casos basats en informació pública. En ocasions hi ha la dialèctica sobre si aquestes activitats es mouen en la frontera. Jo només presentaré aplicacions d'informació pública lliure, de lliure accés a través de la xarxa, a través de bases de dades. Per tant, totes les aplicacions que veureu, per molt que tingueu la sensació que en ocasions dius això és impossible saber-ho a través de fonts públiques, tots els casos que veureu són sempre basats en informacions lliurement entregades o lliurades, valgui la redundància, per, en aquest cas, l'emissor. D'entrada, si nosaltres busquem definicions d'intel·ligència competitiva, difícilment en trobarem. De fet, fins fa relativament poc temps no teníem ni al diccionari definicions de termes com innovació. Dues definicions que a mi m'agraden especialment i que poden ser d'aplicació quan parlem d'intel·ligència a l'administració, després hi tornarem, però comencem a centrar el tema. Passarien bàsicament per tractar d'identificar les activitats d'intel·ligència competitiva o la intel·ligència competitiva com a tal,
com la captura, la recollida legal, per tant, alguns ja comencen a identificar la forma de fer-ho, la recollida legal d'informació, l'anàlisi d'aquesta informació orientada sempre a l'anàlisi de competidors com a element clau. Altres informacions no parlen tant d'anàlisi de competidors, sinó que parlen de beneficis de l'ús d'aquesta informació a curt termini i la millora de la qualitat de la presa de decisions. Per tant, fixeu-vos que d'alguna forma aquestes keywords, aquestes paraules clau que teniu marcades en vermell, ens donen ja algunes pistes. Anàlisi de competidors, beneficis a curt termini, millora de la qualitat de la presa de decisions a llarg termini, i aquests seran conceptes que de forma recurrent veurem que aniran apareixent. I a partir d'aquí ja podem començar a intuir per on aniran les possibles mancances, problemes, avantatges a l'hora d'aplicar aquestes tècniques. Quan pensem en l'administració, tenim competidors? Puc pensar, no, l'administració no té competidors. O sí, potser sí que té competidors. Té clients, sí. El que paga és el client? No sempre. Ostres, aleshores podem tenir algunes situacions lleugerament diferents en l'administració. Quan parlem de benefici a curt termini, en l'administració el benefici a curt termini existeix de forma semblant a altres organitzacions. La qualitat de la presa de decisions és un element rellevant? A vegades sí, a vegades no. La satisfacció del client, com la mesurem? Bueno, depèn. Fixeu-vos, per tant, que sobre aquests termes claus començarem a construir el que després ha de ser la reflexió sobre les activitats d'intel·ligència i la seva aplicació en l'àmbit de l'administració. Quedem-nos, per tant, amb una definició genèrica que ens permetria identificar... No està sonant el meu, eh? Ah, s'acopla. En tot cas, jo ara em quedo sense referència de temps. Jo sóc professor, entre altres llocs, de l'Institut de Tecnologia i Seguretat Nuclear de la Universitat de l'Havana. Algú podria dir, home, i això de què serveix? Si Cuba no té cap central nuclear, en té una en construcció des dels anys 60, no? Allà, quan dono classes, comencem a les 8 del matí i acabem a les 8 del vespre, online, sense parar. Per tant, tinc discurs, agrairia, com que jo ara no tinc referència de temps, quan sigui més o menys l'hora em feu algun tipus de senyal. Deia, doncs, que podríem resumir aquesta aproximació que és la intel·ligència com les activitats d'anàlisi, captura, tractament de la informació que ens permeten subministrar a qui ha de prendre decisions la informació en el moment oportú i de la forma adequada. Per tant, fixeu-vos que el procés s'inicia amb captura, anàlisi i tractament i acaba amb presa de decisions. Fem ús de la informació que estem capturant, tractant i analitzant. I aquest és un concepte clau. Fer ús d'aquesta informació per prendre decisions. Això xoca amb el concepte tradicional àmpliament utilitzat de que la informació és poder. La informació no és poder. La informació és poder només si s'utilitza. Si només s'acumula, és una acumulació d'informació. Per tant, aquest és un concepte que s'ha de tenir molt clar. Si ens dediquem a aquest àmbit, la informació és poder només si s'utilitza. Si l'acumulem, no ens serveix de res més que d'acumulació. Quan comencen a preocupar els temes d'anàlisi d'informació a les organitzacions? D'entrada, si nosaltres veiem una organització com un simple anàlisi de processos, ens trobaríem que tradicionalment les organitzacions han concentrat els seus esforços en tot el que és l'emissió d'informació cap a l'entorn. En l'àmbit de les empreses, temes de màrqueting, temes de posicionament, en l'àmbit de l'administració, informació cap al client, cap al ciutadà, òbviament de forma prèvia en tot el que són els sistemes de tractament,
de suport a la presa de decisions, de suport a la pròpia activitat, per tant, la informació interna, i darrerament, darrerament vol dir des de mitjans dels 90, en tot el que és la informació que es captura o que existeix en l'entorn de les organitzacions. Però el que identifiquem com informació ambiental, que és el que us apareix més a l'esquerra, no ha estat tradicionalment l'objecte d'anàlisi de les organitzacions. S'han concentrat molt més en les etapes finals del procés. Totes aquelles informacions de suport als processos que desenvolupen les organitzacions i aquelles activitats relacionades amb l'emissió d'informació cap a l'entorn. Mentre que la captura d'informació procedent de l'entorn, que existeix en l'entorn, no ha estat una activitat tradicionalment important o que preocupés a les organitzacions. A tot arreu, no. No, al segle XVIII, els artesans suecs tenien una publicació pròpia del gremi, que era Den Göteborgs Spionen, que els informava sobre les innovacions que apareixien en altres països. Per tant, al segle XVIII ja hi havia col·lectius que es preocupaven d'allò que passava en altres llocs. Els japonesos, des del punt de vista de cultura, ha estat una cultura tradicionalment àvida de capturar informació procedent de l'entorn. I això també ens porta a una reflexió. Fixeu-vos, si ens situem en el temps, mitjans dels 90 comença a parlar-se d'activitats de captura d'informació procedent de l'entorn, a tractar de donar resposta a una equació que se'ns deriva quan parlàvem a inicis dels 90 sobre societat de la informació, societat del coneixement. Quan Manuel Castells comença a treure tota la seva trilogia del món en xarxa, la importància de la societat del coneixement, quan multitud de municipis comencen a llançar plans per la societat del coneixement, comencem a parlar de la necessitat d'entorns electrònics de relació amb el ciutadà, no donem resposta moltes vegades de forma correcta a una equació que defineix el concepte de societat de la informació, societat del coneixement posteriorment, que és el producte de tecnologia i cultura informacional. Ens concentrem molt més en el que és tecnologia i abandonem absolutament el que és cultura informacional, cultura d'ús d'informació. I malauradament el nostre no és un país amb una cultura informacional rellevant. No hi ha cultura d'ús d'informació. Si féssim un petit cas pràctic aquí i jo us digués on trobeu un estudi de mercat de Kazakhstan, ho tindríeu molt complicat a Barcelona trobar una institució que us subministrés un estudi de mercat de Kazakhstan. Acabaríem anant a Acció 10 i la part, l'antiga part del COPCA, que és qui d'alguna forma té totes les competències sobre internacionalització, possiblement ens acabaria dient que d'estudis de mercat de Kazakhstan no en tenim. Podríem anar a la Cambra de Comerç i ens diria que d'estudis de mercat de Kazakhstan no en tenim, que sí que tenim bases de dades de les empreses de la província de Barcelona, però d'estudis de mercat de Kazakhstan no en tenim. Això és impensable al Japó, on existeix una verdadera comunitat de brokers, d'especialistes en la venda d'informació, una comunitat que supera els 10.000 especialistes. Però és que no cal anar al Japó. Si nosaltres ens anéssim a França, trobaríem més de 30 universitats que ofereixen màsters sobre aplicacions d'intel·ligència competitiva. O trobaríem universitats que formen experts en l'anàlisi d'informació. A casa nostra no hi ha cap universitat, ni catalana ni espanyola, que ofereixi una especialització en anàlisi d'informació. L'única que té una assignatura que és intel·ligència competitiva és la UOC. Una assignatura. A França estem parlant d'especialistes en captura, anàlisi i tractament d'informació a nivell de màsters, a nivell de postgraus, a nivell de doctorats. Existeix comunitat d'ús de cultura d'informació. A casa nostra no li tenim. Per tant, quan parlem de societat del coneixement, una de les dues variables, cultura informacional, ja comencem a anar coixos. Comencem a anar coixos perquè d'entrada no tenim cultura d'ús d'informació. Podem posar tota la tecnologia que vulgueu, però si no tenim cultura d'ús d'informació, difícilment aquesta informació,
aquesta equació serà reeixida. Altres països, Israel, sens dubte, un dels països amb una major cultura informacional. Podríem entrar a discutir si la supervivència com a país en molts casos passa per disposar d'aquesta capacitat per capturar, analitzar i tractar informació. Un altre país, Holanda. Si ens anem a Amèrica Llatina, Brasil. Brasil és possiblement el país amb una major cultura informacional i amb una major comunitat d'experts. O Cuba. Quan jo parlava de la Universitat de l'Havana, a Cuba estem formant físics. Els físics no tenen sortida, són gent amb una gran capacitat analítica i estem formant físics com a experts en anàlisi d'informació. Per què? Perquè tenen una base matemàtica extraordinàriament potent i per tant hi ha una capacitat per desenvolupar eines d'anàlisi d'informació. Fixem-nos, per tant, que tenim alguna mancança, que és l'absència de cultura informacional. I això sí, si hi ha absència de cultura informacional, això sol anar acompanyat de que la informació ha de ser gratuïta. La informació de valor estratègic mai pot ser gratuïta. Perquè d'entrada la informació estratègica no ens surt amb un Google Ads. Fent un Google trobo informació rellevant sobre els meus competidors. Mai de la vida. La informació estratègica sempre té característiques relacionals. Haurem de relacionar diferents fonts d'informació i això vol dir que algú hi ha d'esmerçar recursos i això vol dir que té un preu. En el cas del Japó, s'estima que el 2% de la facturació de les organitzacions japoneses es dedica a activitats de captura, anàlisi i tractament d'informació. 2%. A casa nostra, les despeses o la inversió en R+D s'està situant sobre l'1.8 del PIB. En R+D. No tot el que és R+D són activitats d'anàlisi, captura, tractament. Per tant, fixeu-vos que no estem jugant a la mateixa lliga. No tenim cultura informacional, no tenim tampoc cultura, precisament, d'esmerçar recursos en tot el que fa referència a l'àmbit de la informació. Per què apareix, doncs, de forma creixent aquesta necessitat de l'entorn, d'analitzar l'entorn? Bàsicament per tres factors. D'entrada, la velocitat del canvi tecnològic. Cada vegada els cicles de vida dels productes són més curts. Jo no sé si molts de vosaltres recordareu a mitjans dels 80 uns aparells que en dèiem el Commodore o l'Spectrum. En aquella època el Commodore i l'Spectrum eren verdaderes eines. A dia d'avui heu de pagar perquè se l'emportin de casa el Commodore i l'Spectrum, perquè ningú el vol. De quan estem parlant? De quan estem parlant? Estem parlant de 20-25 anys que aquestes eines eren les eines que nosaltres utilitzàvem. Per tant, cicle de vida dels productes cada vegada més curt. Això fa que l'entorn sigui cada vegada més canviant. Segona variable, la globalització. D'on venen els competidors? D'on venen els canvis? Quan un alcalde es preocupa per l'empresa que té al municipi, segurament la major part de vegades el centre de decisió d'aquella empresa que té al municipi no està en el seu municipi, està fora. A partir d'aquí, resulta que ell s'ha de plantejar un model de desenvolupament econòmic pel municipi amb un interlocutor que el municipi ni el coneix ni li interessa. Per tant, cada vegada els mercats són més globals, les amenaces venen de més lluny, les oportunitats apareixen més lluny. Per tant, la velocitat de cicle de vida dels productes cada vegada, o cicle de vida dels productes cada vegada més curt, la velocitat més ràpida, 2, globalització, 3, desmassificació. Cada vegada hem de pensar més en el client final, en l'usuari final. Resulta que cada vegada el mercat és més gran i cada vegada hem de dissenyar més, ens hem d'apropar més a les necessitats del client final. Jo tinc dos fills, tots dos juguen a bàsquet, amb bastant més èxit del que vaig tenir jo quan hi jugava. Ells es dissenyen les seves bambes. Es connecten per internet, es dissenyen les seves bambes i en 15 dies tenen les seves bambes a casa al mateix preu que si les compressin a la botiga. I aquestes bambes les han produït a Xina, passen per Anglaterra i arriben a casa. Poden escollir fins a 10 variables per personalitzar-se unes espardenyes. Per tant, cada vegada més ens hem d'apropar al client.
tres variables que d'entrada podríem pensar que xoquen. Doncs no, no només xoquen, sinó que el que fan és generar-nos molta més complexitat en l'entorn de les organitzacions. Cicles de vida més curts, globalització, desmassificació. Tot això fa que aquestes activitats d'anàlisi de l'entorn es converteixin en crítiques, perquè hem de saber què està passant. Des del punt de vista de la innovació, aquí teniu diverses referències que d'alguna forma caracteritzen el que està passant a nivell organitzacional. No hi entraré. Aquestes són models d'innovació del que a mitjans dels 90 parlàvem de cinquena generació. Són alguns dels inputs, només m'interessa algunes d'aquestes idees perquè són extraordinàriament rellevants per seguir avançant en l'anàlisi de per què cada vegada és més important l'anàlisi de l'entorn. Segon element, organitzacions cada vegada més planes. Hi ha una equació que es deriva de l'àmbit de l'anàlisi d'ecosistemes, que els biòlegs, en aquest cas un mestre de casa nostra, el doctor Margalef, de la Universitat de Barcelona, va teoritzar, que és en quines condicions es produeix l'equilibri d'un sistema amb el seu entorn. I deia el doctor Margalef que l'equilibri d'un sistema amb el seu entorn es produeix d'acord sempre a la complexitat que té aquest sistema i amb l'intercanvi d'informació que té amb l'entorn. I això determina que aquest sistema pugui adaptar-se o no a l'entorn. Ell ho visualitzava molt fàcil i deia, una cèl·lula, què és una cèl·lula? Energia i informació. En la mesura en què és molt poc complexa, no hi ha res més senzill que una cèl·lula, ha d'estar constantment intercanviant informació amb l'entorn. Un elefant és molt més complexa que una cèl·lula, no té necessitat d'estar intercanviant informació amb l'entorn. El nivell de les amenaces és molt inferior. El Jorge Wagensberg reconverteix aquesta equació del Margalef a nivell global i podem aplicar-la a nivell d'organitzacions. Com més plana sigui una organització, més complexa és. Més interaccions hi ha entre els membres d'aquesta organització. Com més complexa és, menys necessitat té d'estar constantment vigilant, analitzant el seu entorn. Per què? Perquè té molts més punts de connexió. Com més jeràrquica és una organització, menys complexa és, més necessitat té d'estar constantment analitzant. Fixeu-vos que aquesta situació d'equilibri ja ens permet explicar per què per algunes organitzacions aquesta activitat és molt més crítica. Com més jeràrquica sigui l'organització, menys complexa és, més necessitat d'estar permanentment veient què està succeint en l'entorn. Com més plana sigui, més entrades tenim, no ens ha de preocupar tant. Segon element de totes aquestes característiques que s'identificaven, el penúltim, les aliances. Cada vegada són més importants les aliances. Per tant, hem de saber què ens aporten aquells agents amb els que nosaltres tindrem aliances. Després veurem alguns casos aplicats a l'administració. Quan des de l'administració plantegem compra pública, no estem parlant només d'una relació client-proveïdor, estem parlant de socis de valor. Per tant, hem de tenir capacitat per analitzar quines són les aliances més interessants per l'administració des del punt de vista d'allò que ens poden aportar. Si no, nosaltres no realitzarem una compra pública que sigui realment beneficiosa des del punt de vista del sistema. Després veurem alguns casos en el sector de la salut. Amb tot això, a on anem a parar? L'entorn cada vegada és més complex, necessitem més punts d'entrada d'informació procedent de l'entorn, l'entorn cada vegada canvia més ràpid, però aquests canvis són sempre de base informacional. La innovació cada vegada és més informacional. Per tant, fixeu-vos que hem tancat el cercle. L'entorn cada vegada canvia més ràpid, però bàsicament aquests canvis tenen el seu origen o presenten característiques informacionals. De tot això se'n dedueix que el que necessitem és tenir capacitat per capturar, analitzar, tractar aquesta informació i subministrar-la en la forma adequada als que hagin de prendre decisions. El paradigma avui al dia, on el tenim?
Ja no parlem d'organitzacions que són autosuficients en la captura, anàlisi i tractament d'informació, que intenten saber tot el que passa en el seu entorn, sinó que anem cap a organitzacions obertes. El model que està fent Fortuna és el model d'organització oberta, innovació oberta, és a dir, els meus proveïdors són font d'innovació, els meus clients són font d'innovació, la meva relació amb l'entorn és font d'innovació, haig d'estar atent al meu entorn des del punt de vista de canvis normatius, des del punt de vista de possible aparició de competidors, per tant, organització absolutament oberta. Com més oberta sigui l'organització, vol dir que més punts d'entrada d'informació tenim, més capacitat hem de tenir per capturar, analitzar, tractar aquesta informació. Algú podria dir, home, i això com ho comencem a fer? Per exemple, en el sector salut, on es generen les innovacions? En les empreses que proveeixen els hospitals? En els metges? En els usuaris finals, que són els metges? Els usuaris finals de la tecnologia són els metges. Els metges qui els té? Les empreses o els hospitals? Els hospitals. On apareixen les idees? A dins dels hospitals. L'hospital en treu benefici? Després veurem alguns casos del que vam començar a treballar el 2003 al Departament de Salut. Per tant, és un model d'innovació basada en l'usuari final. Tan semblant o tan diferent com vulgueu el que pot utilitzar Nike quan utilitza els nens que es fan les seves sabatilles per saber cap on va la moda. Aquí estan utilitzant el client final, en funció de com van veient que el client final va dissenyant el producte, ells van traient. Per tant, no estem parlant de models d'innovació tan diferents. Per tant, cada vegada més, el model que ens va emergint és el d'organització absolutament oberta. Qui parla de salut, i aquí en tenim algun representant, podríem pensar en interior. On apareix la innovació en l'àmbit de la seguretat? A les empreses proveïdores? No. No, no. Apareix precisament en els usuaris finals, que són els que tenen problemes d'ergonomia, d'usabilitat, de relació amb l'entorn i que a partir d'aquí tenen una sèrie de necessitats a les que s'ha de donar resposta. El paradigma el trobem, per exemple, quan cada vegada més, el paradigma d'innovació oberta, tenim empreses, tenim organitzacions que el que fan és tractar de que sigui des de l'entorn des d'on vinguin les solucions. I per tant, ja no es plantegen ni realitzar la recerca ni el desenvolupament a dins de casa, sinó que senzillament fan un call mundial, un call for ideas, a dir, aquest és el problema que tinc, ajudeu-me a resoldre'l. I per tant, comencem a generar comunitats virtuals o senzillament calls remunerades o no remunerades, segons el cas, a canvi de prestigi, a canvi d'implicació en el projecte, per tractar d'identificar aquells problemes que tenim i gent que ens pugui aportar respostes. Aquest és un exemple d'una empresa farmacèutica que el que fa és periòdicament llançar els problemes que té de recerca i a partir d'aquí el que demana és que l'ajudin a resoldre aquests problemes. Tu et dones d'alta i vas aportant les teves suggerències a com solucionar el problema. L'empresa escull i a partir d'aquí després desenvolupa el projecte i si la solució proposada per tu és la que accepta l'empresa o la que desenvolupa, a tu et remuneren. Per tant, està aprofitant tota la capacitat d'innovació de l'entorn. Si tenim clar que l'entorn i l'anàlisi de l'entorn és un element clau, què passa dins de les organitzacions? Ara ja tenim clar que l'entorn és un element que cal controlar i que cal anar seguint. Oportunitats, amenaces, el que ens genera l'entorn. Què succeeix a dins de les organitzacions d'entrada? I això ho podeu traslladar fins i tot a nivell personal. Pel sol fet d'existir, les organitzacions reben una informació. En generen, dèiem, els processos interns, però alhora també en reben de l'entorn. Aquesta informació moltes vegades no cal ni esforçar-se per rebre-la. Però aquesta informació també ens genera moltíssim soroll, perquè bona part d'ella no la farem servir per res. Quanta informació rebeu vosaltres en el vostre lloc de treball?
que aparentment no us serveix per res, però perquè esteu donats d'alta, perquè esteu participant en alguns fòrums, perquè teniu un correu que dona, en el qual tenen accés diverses organitzacions, rebeu multitud d'informació. Part d'aquesta informació ens serà d'utilitat, però la major part d'aquesta informació l'únic que fa és generar-nos soroll. En segon lloc, de forma independent a la informació que rebem, hi ha la informació que volem o que busquem. Aquesta informació que volem o que busquem per prendre decisions no sempre la tenim. Ni la tenim ni la trobem. Ni la tenim ni la trobem ni sabem on hem d'anar a buscar. Ni la tenim ni la trobem ni la sabem on hem d'anar a buscar ni sabem si hi és en la forma que l'estem buscant. Per tant, el que ens genera és insatisfacció. Fixeu-vos que ja hi haurà part d'aquesta informació que volem o que busquem que ens arribarà sense cap tipus d'esforç per part nostra per capturar-la. Però alerta que després hi ha un tercer àmbit, que és aquella informació que és necessària per la nostra activitat, per prendre decisions, que desconeixem que ens és necessària, que l'organització no sap ni que li és necessària. Per què? Perquè no ha realitzat de forma correcta la identificació de les necessitats informacionals que té. I per tant, no es planteja que aquella informació li pugui ser rellevant. El més preocupant és que bona part d'aquesta informació que podem arribar a necessitar, que desconeixem que necessitem, la tenim. Però com que desconeixem que la necessitem, no l'estem utilitzant. I estem, per tant, en una zona d'ignorància. A tall d'exemple, recordo quan jo estava a l'Ajuntament de Granollers, que sempre plantejava, quan començàvem a aplicar aquestes tècniques d'anàlisi, li plantejava l'alcalde en aquella època, si era possible que es reduïssin els impostos o que desaparegués alguna font d'ingressos. No ho considerem. No ho considerem, l'administració, els ingressos, poden pujar o baixar, però no desaparèixer. Vols dir que no hauríem d'obrir noves vies de finançament? Començar a utilitzar aquestes tècniques d'anàlisi per identificar possibles noves fonts de finançament, projectes europeus, com a usuaris finals, amb un cert contingut tecnològic? Fes, perquè era una de les atribucions que en aquell moment en donava l'alcalde. Fes i ja em diràs el què. De cop i volta el govern de l'Estat decideix suprimir l'IAE. I allò que no podia passar, passa. I ara què fem? Perquè, esclar, si ens cauen els ingressos, hem de deixar de donar serveis. O hem de substituir aquests ingressos. Era possible que caiguessin els ingressos? Sí, clar. No era una informació que anava apareixent en l'entorn com a possibilitat? Sí. Qui va prendre mesures 6 mesos abans? Molt pocs ajuntaments. I molts d'ells encara ho arrosseguen. Perquè no era possible. L'àmbit normatiu és un àmbit tremendament interessant des del punt de vista de subministre d'informació que és molt necessària per a les organitzacions, però que les organitzacions no sempre perceben com a necessària. En els últims mesos ha anat apareixent en premsa Basilea 3. Quants de vosaltres heu sentit parlar de Basilea 3, de Basilea 2 o de Basilea, més enllà de que el Barça hi va guanyar? Què és Basilea 3? Però resulta que els bancs anaven enormement preocupats amb els criteris de Basilea perquè els obliga a determinades provisions, etc. etc. Clar, si jo sóc una administració que m'haig de finançar, si jo sóc una empresa que m'haig de finançar i haig d'anar al mercat i resulta que la discussió en el mercat financer té que veure, per exemple, amb com s'estan aplicant els criteris de Basilea 3, potser això m'acabarà afectant. I si resulta que jo tinc una programació que és jo aniré a buscar capital d'aquí 6 mesos, potser haig d'avançar-me perquè no m'agafi aquest toro que sembla que ve. Si parlem d'entorn normatiu a les empreses, aquí trobaríeu el que vulgueu. La major part d'empreses desconeixen que hi ha una directiva europea d'envasos i embalatges que els obliga a fer-se responsable dels envasos i embalatges amb els que treuen els seus productes al mercat. Perquè mentre l'administració no digui això és d'obligat compliment, aquesta directiva,
no sabe, no contesta. Fins que algun dia ho digui, a partir de l'1 de gener, vostè ha de, ostres, després a córrer tots. I quan fa que existeix aquesta directiva? Doncs pràcticament ja ens en direm a 8 o 9 anys. El que passa que, mentre aquesta directiva no percebi que m'afecta directament, doncs a partir d'aquí no hi poso més atenció que en aquells temes que sí que tinc identificats. Per tant, fixeu-vos que tenim algunes àrees on, sense massa esforços, nosaltres podem, si fem la feina correctament, si apliquem les metodologies, els processos correctament, podem començar a treure avantatge d'aquestes metodologies i d'aquestes eines. Per tant, com procedim? Tractant de respondre aquestes 6 preguntes. Quin és l'objectiu de la meva activitat d'anàlisi de l'entorn? Tradicionalment, l'activitat d'anàlisi de l'entorn s'ha anomenat vigilància, i com que la principal amenaça era de caràcter tecnològic, es parlava sempre de vigilància tecnològica. Vigilància tecnològica, activitats d'anàlisi tecnològic de l'entorn de les organitzacions. Cada vegada més, són altres àmbits els que han anat agafant el relleu o compartint la importància conjuntament amb la tecnologia. I cada vegada més aquesta informació no s'ha de captar de forma passiva, activitats de vigilància, sinó per suportar la presa de decisions, activitats d'intel·ligència. Per això hem anat evolucionant des de mitjans dels 80, quan començàvem a parlar d'activitats de vigilància tecnològica, a activitats d'intel·ligència. Quin és l'objectiu, doncs? Què volem vigilar? Què ens interessa conèixer? Què ens interessa saber? Quan tinguem identificat allò que ens interessa saber, quina informació busquem? En una organització, en una empresa, li pot preocupar la solvència dels seus clients. Molt bé. Què vigilaré? La solvència dels meus clients, que em paguin. Els meus proveïdors, no em preocupen. I si desapareix el meu proveïdor? Ostres, no ho tenia previst. No tenia previst que el meu proveïdor pogués desaparèixer, perquè si desapareix el meu proveïdor i no hi ha un proveïdor alternatiu, tinc un problema. No, però clar, jo sempre m'havia concentrat en analitzar si els meus clients em paguen o no. No em pensava què passaria amb els meus proveïdors. Quina informació busquem? Doncs si estem parlant de si em pagaran o no els meus clients, la solvència dels meus clients, els seus estats financers, per exemple. On trobo aquesta informació? Al registre. Vaig al registre i si porten els llibres al registre, i si no els porten, ostres, si no els porten no els tinc. I aleshores no, però aleshores potser algun client, potser la nostra força comercial, fixeu-vos que hi hem de començar a relacionar informació. Quan tinguem aquesta informació, a qui la comuniquem? Ho hem de saber dins de l'organització, qui pren decisions i a qui s'ha de comunicar i com la comunicarem. Preparem un report que penjarem a la intranet o fem una reunió quinzenal i comuniquem aquestes informacions i quins recursos hi destinarem? Persones, temps, cal disposar d'accés a alguna base de dades comercials? Aquestes 6 preguntes són la clau d'un enfoc d'intel·ligència en una organització. Quan jo us deia organització en sentit genèric, perquè qualsevol organització ha de respondre aquestes 6 preguntes. Una empresa industrial o de serveis? Segur. Una ONG? Segur. Per exemple, amb una ONG que li pot preocupar? Cap on van les modes? Perquè si resulta que les ONGs que es dediquen a solidaritat a casa nostra cada vegada disposen de menys recursos via els seus socis, perquè la moda és entitats de cooperació amb el tercer món o entitats de medi ambient, aquest anàlisi de les modes, cap on estan evolucionant, és crític per la meva supervivència. Les organitzacions no governamentals de base religiosa tenen molts més problemes ara pels canvis de la moda, no perquè els hi hagi baixat la demanda de, o no els hi hagin baixat els clients, sinó perquè cada vegada els hi costa més capturar recursos perquè hi ha un canvi de moda. Si pensem en un ajuntament, té necessitats informacionals, sí, clar, per saber com està evolucionant la seva ciutat, per saber quins plans tenen les multinacionals que té a la ciutat. Si resulta que la principal multinacional que tinc a la ciutat és una empresa alemanya, a la ciutat, a l'Ajuntament en aquest cas, li interessarà saber, seguir el que en la premsa econòmica alemanya es parla
sobre aquelles multinacionals que jo tinc a la ciutat? Sí, perquè la premsa d'aquí no té per què fer-se'n ressò. El centre de decisió estarà en Burg, aleshores. Saber si a la premsa local de Burg diu que el conseller delegat de tal empresa diu que reduiran inversions a la resta de plantes del món, excepte a l'Alemanya, a l'alcalde li pot interessar, clar, és obvi, perquè li dona marge de temps per poder reaccionar. Jo sóc soci del Barça des que vaig néixer, sóc soci no practicant, però una vegada em va tocar anar a una assemblea de compromissaris i vaig anar-hi. A l'assemblea de compromissaris era la presidència del Gaspar. Es va aixecar un soci veterano i va dir: aquest club és un caos. I és un caos perquè vostès no saben quin negoci tenen. Carai. I no saben quin negoci tenen, que és el negoci dels jugadors. I va preguntar: vostès em poden dir qui és el millor lateral esquerre africà menor de 20 anys? No. Quin és el seu negoci? Quines són les seves necessitats informacionals? Una organització com un club esportiu té unes necessitats informacionals, que és saber si la teva estratègia, per tant, fixeu-vos que aquí apareix un concepte nou que no teníem, estratègia. Si la teva estratègia és formar jugadors, haig de poder detectar aquests jugadors quan estan formant-se. Com els detecto? Bueno, quin és l'objectiu de la meva vigilància? Saber quins jugadors tenen possibilitats. Com trobo aquesta informació? Tradicionalment, en l'àmbit esportiu, s'ha fet servir ojeadores, no? Si el meu mercat és el món, no puc tenir aquesta xarxa, no? Però resulta que cada vegada més els tornejos graven els partits en vídeo i els pengen a la xarxa, i per tant, a través de YouTube, puc veure partits de qualsevol lloc del món. Ostres, si vosaltres ara anéssiu al Barça, el Barça té absolutament formalitzats tots aquests processos de seguiment, de jugadors, de qualsevol de les disciplines del club, de fitxes de cadascun dels jugadors, de situacions de l'entorn familiar d'aquests jugadors, d'anàlisi de si aquest jugador es podrà adaptar o no. Per tant, el que bàsicament tenen definit és un procés d'intel·ligència. Fixeu-vos, per tant, que estem parlant d'informació, d'aplicacions d'aquestes pràctiques a qualsevol tipus d'organització. L'element clau ha d'estar alineat amb l'estratègia. Les administracions tenen estratègia? Sí. Sí, que la tenen. En positiu o en negatiu? Sí, la tenen definida o la tenen definida per absència. Però sempre hi ha una estratègia, que pot ser la nova estratègia. Alerta que aquest és un fet important. Quan nosaltres parlem d'anàlisi d'informació, la inexistència d'algú és una informació. D'acord? Si jo analitzo un esdeveniment i no s'està emetent cap informació, això em dona moltíssima informació. D'acord? La situació de silenci en l'entorn és una situació tremendament interessant pels experts en intel·ligència. Com analitzem la no emissió de senyals? Recordeu que hem dit: la informació estratègica és sempre relacional. Per tant, haurem de començar a analitzar xarxes de relacions, per exemple. Preguntes bàsiques, doncs, que s'han de respondre. En el fons, fixeu-vos que podríem plantejar la resposta a aquestes sis preguntes com el disseny d'un producte de característiques informacionals. Primer, què em demana el mercat? Quines necessitats té la meva organització d'informació? Segon, quan tinc identificades aquestes necessitats, on busco aquesta informació? Qui m'ajudarà? Quins experts tinc? Quines fonts d'informació? Aquesta informació existeix en suport formal? Són rumors? Són comentaris? En quants idiomes hauré de treballar? En quantes estructures d'informació diferents? Suport imatge? Suport bàsicament text? Les activitats d'anàlisi i tractament d'informació, quina capacitat d'anàlisi tinc jo? Puc analitzar gigas d'informació? Quant temps tardo en analitzar gigas d'informació? Només puc analitzar informació que no superi les 3 megas perquè la meva capacitat d'anàlisi o les eines que estic utilitzant no em donen més capacitat? I finalment, com difondrem aquesta informació? Com la distribuirem?
D'entrada, us deia, tradicionalment, les organitzacions es havien concentrat en les activitats d'anàlisi de l'entorn tecnològic, però cada vegada més han anat entrant l'anàlisi de competidors, recordeu la primera de les definicions, l'anàlisi de la relació amb els clients i proveïdors i l'entorn estrictament social, polític o normatiu. Per què ens servirà? Doncs fixeu-vos, això pretén ser la corba de cicle de vida. Fixeu-vos què succeeix si nosaltres detectem que s'està produint un canvi en el nostre entorn quan aquest canvi és àmpliament visible. La nostra capacitat de reacció serà molt reduïda. Pensem si nosaltres tenim capacitat de detectar el mateix esdeveniment quan aquest esdeveniment està en les etapes inicials. El que tindrem és marge de maniobra. Per tant, el que ens interessa és tractar d'identificar els possibles canvis que es produeixin en l'entorn el més abans possible. Per què? Perquè el que tindrem és marge de maniobra. Problema que tenim, que en les etapes inicials els senyals són molt dèbils i per tant hem de tenir tècniques, metodologies d'anàlisi quan aquests senyals són dèbils. Nosaltres podem treballar amb escenaris 2020, 2025. Quins senyals de canvi hi ha per allò que passarà el 2020? Jo col·laboro en la redacció del 8è programa marc de la Unió Europea. El 7è s'acaba el 2013, si no m'equivoco. Estem treballant en el 8è. Quins senyals dèbils estem utilitzant? És complicat. És complicat dir, no, tot el que sigui nano serà el que vindrà. No, perdoni, d'aquí 5 anys el que sigui nano ja haurà arribat al mercat. Per tant, el que sigui nano no podem treballar amb els criteris d'ara, hem de treballar amb altres criteris. I això vol dir que a vegades hem d'utilitzar eines que no són necessàriament d'anàlisi d'informació, sinó que ens aporten altres variables lligades a roadmaps, lligades a activitats de prospectiva, que ens poden començar a donar pistes de canvis de comportament, per exemple, de canvis en l'entorn social, per exemple, de noves formes de relació que poden acabar impactant en allò que nosaltres estem analitzant. Fixeu-vos que aquí aquestes activitats ens comencen a encaixar amb altres activitats, com poden ser de portes cap endins a dins de l'organització les activitats de gestió de coneixement. Les activitats d'intel·ligència formen part de les activitats de gestió de coneixement d'una organització, sobretot pel que fa referència a la relació entorn-organització, però que alhora també hi ha activitats que hem d'incorporar que estan en períodes de temps més llargs, a mig i a llarg termini, mentre que les activitats d'intel·ligència les podem tenir a curt, a mig o a llarg termini. Arribem al sector públic. Hem fet tot el dibuix i arribem al sector públic. Fixeu-vos que hem començat parlant de l'entorn, de la necessitat d'analitzar l'entorn, de què està succeint en les organitzacions, de com tractar de resoldre aquestes necessitats, i ara arribem al sector públic. Fixeu-vos que alguns dels elements claus que fins ara havíem tractat, quan tractem d'arribar al sector públic, ens comencen a aparèixer dubtes. No? Dèiem, anàlisi de competidors, presa de decisions a curt termini per treure'n un benefici. D'entrada, el benefici no és l'element determinant de les organitzacions del sector públic, de l'administració. El benefici no és allò que motiva a que nosaltres desenvolupem la nostra activitat, no és l'element motivador, ni de l'organització ni a nivell dels membres d'aquestes organitzacions. Jo no tinc cap manera de premiar aquell membre de la meva organització que faci una bona activitat de captura d'informació de l'entorn. No, perquè la meva estructura salarial, d'entrada, em dificulta aquest element motivador. Per tant, és igual, és retribuït igual el que vol tenir una actitud proactiva que el que vol tenir una actitud absolutament passiva. Més elements. Els incentius que puguem tenir estan més relacionats amb gestió de pressupost i amb el propi pressupost que no amb l'efectivitat de l'organització, amb l'outcome, amb la mesura de resultats. Aquesta és una segona variable que diferencia l'administració
del sector privat i que, per tant, quan ens plantegem com aplicar totes aquestes tècniques, comencem a tenir algunes dificultats. I si ens enfoquem directament a serveis, les estratègies que hem d'implementar han de ser efectives i cost-eficients. Aquests poden ser algunes de les variables que per nosaltres siguin crítiques. Per tant, fixeu-vos que ens comença a trontrollar una mica tot l'edifici que hem aixecat. Dificultat de disposar d'elements motivadors, el benefici no és l'element clau, o el benefici en aquest cas econòmic com a element motivador de la meva organització, i estratègies eficients i cost, efectives i cost eficients. Més preguntes que ens apareixen. Clients. Pensem en clients quan nosaltres desenvolupem la nostra activitat? Com hi participa el client en el disseny del nostre producte o del nostre servei? Com hi participa, per tant, la captura d'informació? Com hi pot arribar a participar la captura d'informació, en aquest cas, procedent del client? Segon, competidors. Tenim competidors? Tenim competidors les administracions. Tercer, com mesurem l'excel·lència? I quart, pensem en preus. Quan nosaltres pensem en un servei, pensem en l'estructura de preus d'aquest servei. Fixeu-vos que aquestes quatre preguntes ens donen algunes pistes més de com pot anar l'aplicació de tot el que és les activitats d'intel·ligència en el sector públic i en concret a l'administració. Perquè clar, si havíem dit informació comercial de clients i proveïdors és un àmbit clau, ostres, no tenim ben bé la relació client-proveïdor, no és la mateixa. Política de preus, tampoc és un element rellevant. Competidors, per tant, activitats de vigilància i intel·ligència competitiva, no acaba de ser del tot rellevant perquè no tinc competidors. L'entorn normatiu, no, l'entorn normatiu el controlo jo perquè sóc el que faig, precisament aquest entorn normatiu, no sempre. Fixeu-vos que aquestes quatre preguntes que haurem de respondre són claus. Tenim clients, sí, és obvi, i la relació és diferent. Després ho veurem. No sempre qui paga és el nostre client final. I això és un element clau quan parlem d'aquestes activitats en l'administració. Però el que sí que tenim són els stakeholders, és a dir, aquells agents claus que formen part de la nostra cadena d'intercanvi de prestació del servei, posem per cas. Alerta que una forma per analitzar les possibilitats d'aplicació de les activitats d'intel·ligència és seguir els diners. Cada vegada que hi ha un intercanvi de diner, hi ha un intercanvi d'informació, i això ja ens serveix. Per tant, si no sabem com començar, podem començar analitzant aquells processos en els que hi ha intercanvi de diner. Si hi ha intercanvi de diner, nosaltres podem començar a aplicar totes les metodologies d'intel·ligència. Per què? Perquè hi ha intercanvi d'informació. No sabem com començar, comencem per aquells processos en què hi hagi un intercanvi econòmic. I per tant, a partir d'aquí, comencem a muntar el nostre sistema. Fixeu-vos també en la primera idea de l'slide. La idea de dir, no pensem tant en clients únicament, perquè la relació amb el client és diferent, i en canvi sí, amb stakeholders. És a dir, amb aquells agents amb els que nosaltres desenvolupem aquest producte o aquest servei. Per què? Perquè no sempre el client final paga el cost del producte o el servei, però sí que tenim aquests agents que ens ajuden a desenvolupar-lo. En l'àmbit d'administració d'empreses, un concepte clau és la cadena de valor. Per una organització, per una empresa privada, el que tenim és una cadena de valor, o nosaltres el que tenim és l'organització, són els clients i tenim una relació d'intercanvi. I per tant, les activitats d'intel·ligència les centrem en seguir aquest procés. Quan parlem de l'administració podem tenir aquest model. Administració que finança, stakeholders que presten el servei, subcontractes, qualsevol de les modalitats, i client o beneficiari. Per tant, hem de tenir capacitat per aplicar les nostres activitats a aquesta tipologia de models, a aquesta tipologia de models de relació entre l'administració i el client o el beneficiari final. Fixeu-vos, per tant, que nosaltres podem aplicar les mateixes tècniques, eines, metodologies que utilitza el sector privat, però tenint en compte quina és la nostra cadena de valor i aquests rols intermitjos que poden existir a la nostra cadena de valor,
i les característiques des del punt de vista de client, beneficiari o usuari final. Competidors, tenim competidors i tant que tenim competidors a les administracions. Competim pel finançament. El pla de barris. Qui competeix en el pla de barris? El finançament que dona el govern. Administracions. Nosaltres, en el marc de la preparació de la candidatura de Barcelona per l'Institut Europeu d'Innovació i Tecnologia, estem competint amb altres administracions i estem competint pel finançament. Fons FEDER, qui competeix pels fons FEDER? Les administracions. Competència pel personal. En determinats àmbits de l'administració és extraordinàriament complicat trobar personal. Per què? Perquè les retribucions són bastant diferents a les del sector privat, per tant, hi ha una competència pel personal. Àmbit tributari. Hi ha una competència pel personal. Els millors experts en l'àmbit fiscal surten de l'agència tributària i acaben al sector privat. Hi ha una competència pel personal, per tant hi ha dificultats per trobar personal. Competència pels usuaris, cada vegada més. Cada vegada més en el sector salut comencem a tenir models de competència pels usuaris. Els països que estan modificant el seu sector salut el que estan fent és obrir la competència en el sentit més ampli, de dir que sigui l'usuari final qui escull el metge, que sigui l'usuari final qui escull l'hospital. Per tant, competim entre els diferents agents per l'usuari final i competència també per la influència, pel prestigi. A tall d'exemple, IKEA s'establirà a Sabadell. IKEA no s'havia d'establir inicialment a Sabadell. Què ha succeït? IKEA s'havia d'establir a Sant Cugat i s'ha acabat establint a Sabadell. Qui era el competidor de Sant Cugat? Si Sant Cugat va anar fent com si no tingués competidors, es va trobar que tenia un competidor i ha perdut una inversió. Per tant, hi ha competidors i tant que hi ha competidors. Per acabar, les activitats d'intel·ligència, i ara entrarem ràpidament en exemples, encaixen en el sector públic, sí, però alerta. Pels models de negoci que tenim en el sector públic, l'objectiu últim ha de ser maximitzar el valor que generem en els agents que participen d'aquesta cadena de valor. Per tant, els stakeholders, els agents que hi participen. Segon, alerta en pensar només en la satisfacció de l'usuari final com a element clau. Cosa que sí que succeeix en organitzacions privades. No? Alerta perquè qui finança no és l'usuari final i per tant les activitats d'intel·ligència han de satisfer a l'usuari final, però també han de satisfer a qui paga. I no sempre es mouen per criteris idèntics. D'acord? I qui pren les decisions és qui paga i no l'usuari final, moltes vegades. Tercer, tenim una dificultat per definir el concepte de benefici. Alerta també que el sector públic estem moltes vegades massa orientats a lligar totes les activitats d'intel·ligència, estat d'opinió, processos electorals. Crasso error. Crasso error. Les activitats d'intel·ligència en el sector públic les hauríem de deslligar. Alerta també que tenim alguns problemes, que és com justifiquem pressupostàriament que dediquem recursos a activitats d'intel·ligència. Jo abans us comentava el cas de l'Ajuntament de Granollers. Recordo que ara quan l'alcalde hi vaig dir el que estem fent són activitats d'intel·ligència. Em va dir, pobre de tu, que li posis aquest nom. Perquè el lío que tindré serà important. Activitats d'anàlisi estratègica de l'entorn. Fantàstic. Però si nosaltres hem de destinar recursos, hem de tenir també en compte que no sempre és fàcil, més amb l'entorn que tenim, dir hem de destinar recursos a aquestes activitats perquè no són recursos finalistes, no s'acaben traduint en algo que vagi lligat directament amb l'usuari final. I per últim, el tema lligat a la motivació és un element que ens dificulta. Algunes aplicacions per anar acabant, en teniu algunes lligades, tot això ho teniu a la documentació. Algunes experiències que vam desenvolupar en el seu moment, diré directament, en el sector salut.
En el sector salut, abans ho he explicat o ho he indicat, l'element clau són els professionals, són els usuaris finals. A partir d'aquí, la idea amb la que es treballava és que els hospitals tinguessin capacitat per acompanyar aquests processos. A dia d'avui hi ha 3 hospitals a Catalunya que tenen unitat d'innovació. Taurí Sabadell, Clínic Barcelona, Sant Joan de Déu Barcelona. Hi ha hospitals que l'estan posant en marxa. Germans Trias, Sant Pau, Vall d'Hebron i Divell. I després tenim Kutman, que passa per ser un dels hospitals excel·lents també en l'àmbit d'innovació. Quin és l'objectiu últim? Que puguin acompanyar les idees, les invencions que desenvolupen els seus professionals. Alerta que nosaltres podem resoldre els temes a portes endins, però després haurem de tenir capacitat per llegir l'entorn. En quines empreses ens interessa més desenvolupar aquests projectes que estan desenvolupant els nostres hospitals? Per tant, haurem de tenir aquestes activitats d'anàlisi de l'entorn. I això és el que des del 2003 vam posar en marxa el Departament de Salut. Això lligat també a la possibilitat de dir, 2003, quan el Departament de Salut comencem a posar en marxa aquestes activitats d'anàlisi de l'entorn, la major part de finançament que capturava la recerca en el nostre sistema de salut venia de l'Institut de Salut Carlos III, Madrid. Aproximadament el 30, en aquells moments menys, el 24-25% de tots els recursos que sortien de l'Institut de Salut Carlos III per finançar recerca clínica se'ls enduia a Catalunya, molt per davant dels altres. Quan anàvem a Europa, Catalunya no arribava al 20%. Per què? Perquè no sabien als nostres hospitals com arribar. Perquè no sabien quines eren les xarxes bones. Què vam fer? Un treball d'anàlisi de xarxes. Quines són les xarxes en forma de gent que tenen experiència i capacitat per capturar finançament europeu? I a partir d'aquest anàlisi de xarxes, aquí teniu mapes informacionals, no deixen de ser mapes que visualitzen informació, gigas i gigas d'informació analitzada sobre què havia passat en els 5 programes marcs anteriors. Quines eren les xarxes bones i en quins àmbits? I aquí és on vam anar posant els grups catalans. Cadascuna de les convocatòries que hi ha del programa de salut, del programa marc àmbit salut, els hospitals catalans estan capturant de l'ordre de 14 milions d'euros cada convocatòria. I Catalunya captura el 60% del finançament que captura Espanya en el programa marc de salut. De no ser-hi, amb una estratègia organitzada, estem capturant el 60%. Fixeu-vos que l'únic que hem fet és reorientar les nostres necessitats informacionals amb l'estratègia. Altres exemples, compra pública. Quan nosaltres ens plantegem tecnologies de control d'accés, podem arribar a visualitzar totes les tecnologies que hi ha i les empreses que les, això no deixa de ser un altre mapa informacional, les empreses que han desenvolupat aquestes tecnologies i plantejar-nos, per tant, una relació no de client-proveïdor, sinó de soci de valor. Vull un projecte fet a mida que em permet utilitzar la compra pública com un element de desenvolupament econòmic. Per acabar, fixeu-vos que nosaltres podem seguir una estratègia que sigui atzarosa, de dir, ens la juguem. Apropar-nos de forma desordenada, prenent poquíssimes precaucions per assolir un objectiu, o ens podem plantejar una estratègia molt més organitzada, basat en tècniques, eines, metodologies que ens permetin anar donant resposta a l'estratègia que tingui la nostra organització. Les activitats d'intel·ligència, en el cas de l'administració, requereixen de l'existència d'una estratègia i de la generació de valor pels stakeholders que tenim en tota la cadena de valor de desenvolupament del producte o servei. Per part meva això és tot. En tot cas, si voleu, obrim un debat